com t'has despertat avui? Content. I Iris, tu ahir com estaves? Una mica trista. Martí, seus? Avui m'he despertat contenta. Avui m'he despertat contenta. Ahir estava trista, trista. Ahir estava trista. Avui m'he despertat contenta. Avui m'he despertat contenta. Demà no sé com estaré. Demà no sé com estaré. Però segur que estaré bé.